19. El Club Egara ha tancat la primera volta a la divisió d'honor masculina amb un empat a 3 contra el Complutense. Un resultat que no permet als ratllats avançar en la classificació i marxen al Nadal en una discreta sisena posició amb 16 punts. Ningú esperava que els de Ramon Sala cedissin 2 punts després d'una gran posada en escena amb 2 gols en 6 minuts. En el 2, Gerard Clapés ha fet el primer i poc després Martí Soler ha pujat al 2-0, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. Només començar el tercer quart, Nacho Cobos ha retallat distàncies, però en la següent jugada, Lluís Mercader ha fet el tercer pels del Pla del Bonaire. La Gara s'ha vist amb els 3 punts a la butxaca, però no ha tingut en compte que el quadre madrileny no havia dit la seva última paraula. Manuel Rodríguez ha batut Albert Pérez i César Curiel ha tornat a les taules al marcador amb 11 minuts encara per disputar. Mateix en resultat s'ha produït en el Futbol Club Barcelona davant el Club Deportiu Terrassa, que manté el quadre de les Pedritxes en 8a posició amb 11 punts. L'Atleti, per la seva banda, ha guanyat 0-3 al Sardinero i ocupa provisionalment la 5a plaça amb 20 punts. Aquest dimarts jugarà a Canàries el seu partit pendent contra el Taburiente, que podria permetre als de Xero Gasol escalar fins al 3er lloc.